Solsona, província de Lleida, comarca Solsonès, població 9.137 habitants. Destacat. Important nucli comercial, Solsona gaudeix d'un ric patrimoni arquitectònic i artístic, així com de la tranquil·litat i el ritme equilibrat d'una ciutat petita però dinàmica. La capital del Solsonès té, a més, una oferta festiva, cultural i tradicional insuperable, ja que és la ciutat amb més gegants i bestiari popular de Catalunya. El nucli antic, amb els seus carrerons i places, és el principal indret d'interès del municipi. Hi destaca la Catedral de Santa Maria, el referent arquitectònic més rellevant de la comarca. Els seus habitants reben el nom de Mata-rucs, ja que, segons la llegenda, van enfilar un ruc al campanar perquè es mengés unes herbes que hi feien lleig. Imprescindible, passejar pels carrerons i les places del nucli antic. Tastar-ne la cuina típica i els embotits, visitar la Catedral de Santa Maria, descobrir els gegants en moviment per la festa major, Corpus o per Carnaval. Passejar pel Parc de la Mare de la Font, una àrea d'interès natural i social amb un punt d'informació que permet identificar els espais naturals protegits i els llocs d'interès que us recomanem visitar. Festa Major, als voltants del 8 de setembre.